Teatre Principal. De nou el modernisme s'hi fa present, però aquesta vegada en una construcció per a l'oci i l'art. El Teatre Principal conserva la mateixa estructura de teatre la italiana amb què es va concebre en les albors del segle passat. Al seu interior es pot distingir l'acurada decoració que va caracteritzar aquest moviment artístic. Aquest teatre continua encara en actiu i és l'escenari de les representacions del Belén de Tirisiti. Teatre de Titelles declarat bé d'interès cultural i ritual amb el qual complixen cada Nadal els alcoyans que acudissin a les seues funcions tan esperades. En els últims anys, milers de xiquets i xiquetes de tota la comunitat valenciana venen al Coll per a veure aquest Belén, que juntament amb la centenària cavalcada dels Reis Mags, la més antiga d'Espanya, amb els seus fantàstics patges que pugen per escales carregats de joguets, protagonitzen la festa de Nadal i l'epifania al Coll.